El banc dels acusats hi seuran Artur Mas, Joana Ortega i Irene Rigau. Se'ls jutja per haver organitzat, desenvolupat i valorat la consulta després de la suspensió dictada pel Tribunal Constitucional. Per aquests fets, l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, està acusat de desobediència greu i prevaricació administrativa. Segons la Fiscalia, Mas va articular una estratègia de desafiament complet i efectiu a la suspensió de l'alt tribunal. Li demanen 10 anys d'inhabilitació. A l'exvicepresidenta, Joana Ortega, també se l'acusa de desobediència i prevaricació. La Fiscalia la considera cooperadora necessària perquè hauria coordinat totes les actuacions per poder votar. Se li demana una pena de 9 anys d'inhabilitació. A Irene Rigau, exconsellera d'Ensenyament, se l'acusa dels mateixos delictes que a Mas i Ortega. I també se la considera cooperadora necessària, en aquest cas per haver posat a disposició de la votació als centres educatius. La Fiscalia li demana 9 anys d'inhabilitació. L'acusació popular, però, demana per tots tres la mateixa pena, 10 anys d'inhabilitació. Sí, tornarien a organitzar la consulta per permetre aquest gest. Aquest matí, a menys de 24 hores de l'inici del judici i en un acte al Museu d'Història de Catalunya, Mas, Ortega i Rigau han assegurat estar tranquils, ferms i emocionats. No es consideren culpables perquè van respondre a les exigències del país i no volen que se'ls consideri ni màrtirs ni herois. Vàrem fer el que havíem de fer. Vàrem topar contra un estat intolerant, de tarannà poc democràtic, de l'ordeno y mando. Ens volien agenollats i ens trobaran dempeus. Ens volien amb l'esquena vinclada i ens trobaran amb l'esquena dreta. I ens volien amb la mirada baixa i ens trobaran mirant al davant. S'estaran jutjant també doncs, el tarannà, l'alegria, la il·lusió de les places i dels carrers de Catalunya que van viure el 9N. El que acabaran jutjant demà és l'ànima del 9N. Aquesta noblesa de l'objectiu és el que fa tan difícil que la gent pugui entendre el per què se'ns pot acusar i separar de l'exercici públic. El judici comença demà a primera hora del matí. Tots tres s'enfronten a penes màximes de 10 anys d'inhabilitació i 36.000 euros de multa pels delictes de prevaricació i desobediència greu per haver col·locat les urnes. Laura Català, TV3, Barcelona. President Mas, bona nit. Molt bona nit. Té a punt ja l'estratègia de la defensa? La tenim a punt. Som innocents des d'un punt de vista penal i som responsables des d'un punt de vista polític, ciutadà i democràtic. Té previst contestar les preguntes que li faci el fiscal? Això forma part de l'estratègia.